Avui he pujat tot sol al teix per la nit. He començat a les 4 del matí i no tenia clar si era bona idea. Allà al fons tenim Palma i aquí Valldemossa per la nit. Avui amb una lluna blava. La segona de maig, fenomen que no es tornarà a repetir fins al 2053. Avui el camí comença diferent. No hi ha passes compartides, ni converses pel camí. En Julio no ha pogut venir i avui em toca caminar sol. Són les 4 del matí, la serra encara dorm i jo començo a pujar cap al teix, a les fosques, amb només el soroll dels meus passos. Perquè en gairebé 9 anys a Mallorca mai havia fet una excursió nocturna així. Ja tocava. Avui no és només una pujada, és la primera passa d'alguna cosa nova. Un començar en solitari, sabent que això no es quedarà així, perquè sí, avui estic sol, però espero que les pròximes excursions nocturnes ja siguin amb en Julio. Bé, després d'una hora de 3K hem pres una mica d'electrolits, que sempre va bé, tot i que encara és de nit. Ara encara continuem pel camí de ses Basses i bueno, encara ens queda una miqueta. Hi ha alguna cosa especial en caminar de nit. Tot és més lent, més silenciós, com si la muntanya fos diferent. Però també tot és més intens. Qualsevol renou, qualsevol ombra, et fa estar més alerta. Aquí és quan ho notes, no és només una excursió més. És sortir de la zona de confort, perquè normalment amb en Julio sempre hi ha conversa, sempre hi ha aquell moment de va, seguim. Avui això no hi és. Ho has de trobar dins teu, però també té alguna cosa nova. Aquest silenci, aquest moment, és només teu.
Ara estem anant pel camí del Sarxiduc. Anirem ben bé 1 quilòmetre i després ja us ho ensenyaré. Agafarem un trencal a l'esquerra per apropar-nos al Teix. Que el tenim allà davant, cap allà anem. I quan comença a sortir la llum, entens per què has pujat fins aquí. Tot això per aquest moment. I aquí arribem a la cruïlla per anar al Teix. Aquest camí segueix cap a Valldemossa i a Esporles. A Valldemossa hi ha 6,7 quilòmetres, a Esporles 16 quilòmetres, però nosaltres ara agafem aquest trencal d'aquí per apropar-nos al Teix. Ara anirem a parar a lo que es diu el Pla de la Serp i llavors començarem a fer l'últim tram de la pujada al Teix. Ja cada cop queda una mica menys. Ja podem veure aquí, més o menys al centre de la imatge, els Puigs del Teix. Ja el tenim a la vista. Doncs bé, cap allà anem. Fins ara.
al final tot encaixa. Les hores de foscor, la pujada, el silenci. Tot et du fins aquí. No ha estat fàcil. I fer-ho sol encara menys. Però crec que ho necessitava, per recordar que de vegades també està bé sortir tot sol i veure fins on pots arribar. Tot i això, espero que la pròxima no sigui així, perquè aquestes coses millor compartir-les. I les pròximes excursions nocturnes espero que ja siguin amb en Julio. Això només és el principi. Bueno, aquí som. Bé, avui he vingut sol. Sarroqueta Trekkers només ha estat l'Albert avui. Julio tenia diferents temes i no ha pogut vindre. Des d'aquí li donem una molt forta ferrada i segur que ja hem parlat que farem alguna altra nocturna junts, ja que és una passada. I sobretot la temperatura, oi? Avui és 31 de maig i estarem a uns 18-20 graus com a molt i la veritat és que s'agraeix moltíssim. Aquí preparant el timelapse que veureu d'aquí una estoneta i allà doncs la ciutat de Palma, que avui desperta bastant ennigolada. Ja podeu veure la plana de Palma també. Hi ha nígols baixos, tot i que per la sortida del sol avui algun nígol alt, però bastant clar. I per la part d'oest hi ha una mica més de nígols. Avui, sobretot cap a la tarda vespre, es preveu que ja baixin les temperatures una mica més. El canvi que vindrà més cap a dimarts i dimecres. Allà tenim la Serra d'Alfàbia, amb totes les antenes que li són característiques. Puigmajor, aquí al centre de les imatges. Bueno, aquí, de fet, el Puigmajor. Ara sí que és el centre de les imatges. I bé, 2 hores i mitja ben bé per pujar, per arribar aquí al Teix. Hem començat a les 4:05 i a les 4:30 estàvem aquí. El sol oficialment sortia a les 6:41, així que més o manco hem pogut pillar la sortida del sol com volíem. Bé, això és tot per ara. Fa 2 setmanes estàvem al cim del Galatzó. Podeu veure aquí al centre de les imatges amb el nostre amic Raúl González o Alito Camina, youtuber mallorquí, conjuntament amb en Julio. I avui un altre 1000, aquest cop els Puig d'Esteix. Bé, doncs hora de tornar. Ara són
les 8 menys 20, ens hem estat ben bé gairebé una horeta aquí dalt, i bé, ja és hora d'anar tornant cap a Valldemossa. Ho farem per la ruta de ses Basses, ja que des d'aquí del Teix hi ha diferents rutes per poder arribar a Valldemossa, i tirarem cap a la dreta també pel camí de s'Arxiduc fins al camí de ses Basses. Us ho aniré ensenyant. Fins ara. Bé, això és el que us deia abans. Ara arribem aquí, a aquesta cruïlla, i de fet, si agafem ara per l'esquerra, aniríem a parar a Valldemossa, i si agafem ara per la dreta, també anirem a Valldemossa. L'únic que per diferents camins. Nosaltres ho farem pel camí de ses Basses, que no ho posa aquí, però bé, és el que hem fet per vindre, i el tornarem a fer de tornada, ja que tenim el cotxe al final d'aquesta ruta. Bé, si ara anés per aquí recte cap amunt, seria la mateixa ruta que vam fer per fer l'excursió de Julio i meva de fa un any, que ja teniu a YouTube. Si no l'heu vista us ho recomanem, que es deia Pujada al Puig del Teix. Vam vindre per aquí, vam fer tot el camí de s'Arxiduc. Avui, però, per ensenyar-vos una ruta diferent, agafarem la ruta de ses Basses, que és per on he vingut aquesta matinada de nit i que ara podreu veure de dia. Bé, i el bo que té aquest camí de ses Basses a l'estiu és que dona molta ombra. És un camí força boscós i llavors t'estalvies bastant sol directe.
Caïden! Bueno, no passa res, nois. Això és per no portar botes de trail running. Ja veieu que quan està molt sec el terra és molt fàcil llanegar. Però bueno, ens aixequem i ja està. Per sort hem caigut en zona no gaire punxeguda. Bueno. Heu vist l'únic moment que he decidit anar una mica rapidet, una mica, i he llenegat, he patinat. Això que demostra que sempre el pas tranquil, que et permeti respirar bé, la muntanya no se n'anirà i no cal frissar, perquè si no, heu vist, passen aquestes coses. Per sort, pues res, ha estat una colada, que dic jo, però que veieu que a la muntanya sempre amb molta cura. Hola, ¿qué tal? Hola. Hola. A poc a poc, hi ha molta roca, ja han caigut una vegada i no volem tornar a caure.
Hola, bon dia. Una pregunta, per casualitat no tindries una aixeta o un grifo amb per fer un glopet d'aigua? No, oi? No. Vinga, gràcies. Qualque problema. No, cap ni un. M'he quedat sense aigua, però bueno, m'he quedat ara fa 10 minuts. Ara ja estic aquí a Valldemossa. Arribaràs a Esport. Sí que arribo, sí, home. Vinga, igualment, bon dia. Adéu. Final d'excursió. Molt bé.